Un cop ens han arribat les dades oficials del Registre de la Propietat, que ens proporciona el Col·legi d'Àpies de Barcelona en relació al comportament del mercat immobiliari a Catalunya durant el segon trimestre de l'any 2021, us oferim aquest vídeo per tal de donar-vos 4 pinzellades i que us pugueu fer una idea de com està el mercat immobiliari residencial, centrant-nos una mica en la ciutat de Barcelona, que és la nostra zona d'acció principal. En primer lloc, destacar que aquest trimestre, entre els mesos d'abril i juny, va quedar entremig de 2 pics de contagis i, per tant, l'entorn Covid va ser favorable. A nivell macroeconòmic, destacaríem que tant les variables PIB, ocupació i salaris han mostrat una evolució favorable. Amb el marc sanitari i econòmic comentat, les xifres de compra-vendes a Catalunya van ser molt bones, ja que en 22.062 operacions cal remuntar-nos 14 anys fins l'any 2007 per trobar números semblants. Un indicador que ens serveix de termòmetre per veure com està el mercat són les vendes per cada 1.000 habitants. Considerarem uns ratis bons els situats entre 9 i 10 vendes per cada 1.000 habitants, i aquest trimestre que analitzem, aquesta variable s'ha enfilat fins a les 9,86, superant les 8,70 de l'anterior trimestre. A la ciutat de Barcelona, el número d'operacions d'aquest segon trimestre van ser 3.535, el que significa un augment respecte a l'anterior trimestre d'un 11,97%. Però si ens fixem en el mateix trimestre de l'any passat, ens podrem fer una idea més visual del rebot que s'ha produït post-confinament, ja que aquest augment arriba fins al 62,32%. En quant als preus dels pisos a la ciutat de Barcelona, seguim visualitzant una estabilitat des de l'any 2019. Aquest segon trimestre veiem un augment de preus tan sols d'un 0,18% respecte a l'anterior, mentre que l'augment interanual és només d'un 1,35%. A la finalització del segon trimestre de l'any 2021, el preu mig del metre quadrat a la ciutat de Barcelona va ser de 4.165 euros, mentre que el preu mig per habitatge s'ha consolidat entorn dels 350 a 360.000 euros. Una observació al respecte. Es demostra que els habitatges que es compren en l'actualitat són més grans pel fet que la variació a l'alça del preu unitari dels pisos és superior al creixement experimentat pels preus al metre quadrat. En aquest sentit, en aquest trimestre es va seguir amb rècords en la mida dels immobles venuts a Catalunya. L'habitatge usat s'ha situat en una mitjana de 94 metres quadrats i l'obra nova en 102 metres quadrats. Una diferència que comencem a veure respecte a anteriors trimestres és que la ciutat de Barcelona ha recuperat pes respecte a la resta de província. És destacable, ja que des de fa trimestres es veia una pèrdua de pes específic de totes les capitals catalanes respecte a les seves províncies. De confirmar-se aquesta tendència, podríem començar a veure que la gent ja no està tan disposada a marxar de Barcelona cap a ciutats del voltant de l'àrea metropolitana. Abans d'acabar amb les conclusions, un breu apunt de dades del mercat hipotecari. Seguim amb mínims del tipus d'interès amb una mitjana del 2,46% d'interès fixe durant aquest segon trimestre i d'un 2,12% en l'interès variable. És interessant, però, fixar-se també en l'alentiment del creixement de les hipoteques a tipus fixe respecte a les de tipus variable. En conclusió, podem dir que aquest segon trimestre ha estat molt bo. Seguim en la línia de recuperació en forma de V baixa després del confinament. De moment hauríem de parlar de rebot tant del sector immobiliari com en l'economia en general i només la repetició de bons resultats en els propers trimestres ens indicarà que hem entrat en una fase de recuperació i creixement. Ja per acabar, recordar-vos que si voleu informació més completa de les 4 dades aquí facilitades, us podeu descarregar l'informe que hem preparat i que trobareu a la descripció del vídeo i al nostre blog. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.